que era com vosaltres, però sí, igual. Hòstia, ara què dius? L'ampolla d'aigua me l'ha deixat. O haurà caigut aquí. Jo he portat l'ampolla. Què passa? Què passa? Què passa? I fell asleep on a dark and starless sea, with nothing but the cloak of God's mercy over me. I come upon strangers and a great black cave. I dreamt I awoke as if buried in my grave. Of sailors from the north and sailors from the east lay high and apart in the belly of Aquesta cosa rara que amb els rotxos de peu és aquesta cosa rara aquí davant. Bueno, és d'aquí que es veu. on your ship and your flesh you'll suck. You're disappeared from this world till you've been swallowed up. Oh, pareu que n'hi ha un que ha agafat una d'allò. Una We've drecera. been swallowed up. We've been swallowed up, disappeared from this world. We've been swallowed up. Trusted our skill. Veuràs, Lluís, me cago en Déu! Our faith that with God Ja està. Va, puja, Toni, que això ho puges com si res, tu, va. we've been swallowed up. We've been swallowed up, disappeared from this world. We've been swallowed up. We've been swallowed up. Afanyem-nos que tinc una reunió salafista. We've been swallowed Salafista. M'estan disappeared from this Baixava aquí i es trobava amb el capellà de Llobrona. I per això en diuen el roure dels capellans. El què, el? El roure dels capellans. Que mossèn Cinto, quan mossèn Cinto es va estar a la Mare del Món, un gran excursionista. I què feia dir? Parlava amb mossèn Cinto que feia informació per escriure. Què has vist aquí? Oh, pobret. Pot ser Runo.
anys, un, diu? Bé, doncs, per molts anys, Espera que la posem a TV3. La farem a TV3, això, sí. Miri, senyora, li diré una cosa. Vostè si posa el peu aquí sobre, s'entrebanca i cau, jo la fotografia ho faré sortir a TV3. A la zona Sàping. I ha de caure? Poder després se trenca alguna cama que li van tan bé ara i d'allò, tu no fotis. Pot caure? No. Sí, falta que et caigui. Sí que li fos mal, sí que... És que si no cau i fa mal, no en sortirà. Hòstia, que no surti, Lluís, que no surti. Vale. Bueno, jo volia fer, ho feia parella. I need your heart in this depression. I need your heart. Mira que és valent en Ramon. Mira que és valent. Ferro, com has dit que es deia aquest mas? Puigbalic. Balí. Vale, ho deia bé així. Però aquí has de tenir una brida, una polla sobre la brida. Vas a aquesta encara. Encara. Què fas, canvies o manxes? Com és aquest corriol, Josep Maria? És així, així és, es fondo també. Haven't always been strong. Eh? I've never felt so weak. Boníssim, mira la peu. Superbo, la peu. Gone for nothing. I've been without love, but never forsaken. Now the morning sun, is breaking. This is my confession. I need your heart in this depression. I need your heart. This is my confession. I need your heart in this depression. I need your heart. This is my confession. I need your heart in this depression. I need your A P5 va saltar curs.